Preocupació dels ciutadans pel futur de les pensions repunta el darrer mes fins a arribar al nivell més alt dels darrers 30 anys. És el cinquè problema nacional, segons el darrer baròmetre del CIS fet públic avui. Segons l'enquesta, elaborada entre l'1 i el 13 de març, l'atur és el que més preocupa els espanyols. Darrere, repeteixen la corrupció i el frau, i per aquest ordre, la classe política i els problemes econòmics. La preocupació per la independència de Catalunya registra el nivell més baix des de la celebració del referèndum de dia 1 d'octubre.